Avui, al Via Fora, ens proposem tot un repte. Aprendre una dansa tradicional en només unes quantes hores. La missió requereix molta concentració i un voluntari. El lloc, la Casa dels Entremesos de Barcelona. La cita, el cicle de la cafetera de l'Esbar Català de Dansaires. El dia, el primer dilluns de cada mes. Després d'un llarg procés de selecció dels candidats, ja tenim un voluntari. Diràs voluntària. Això, i a més aquest llarg procés de selecció que dius és una mica discutible. Ja, jo ja ho vaig dir, que era millor jugar-s'ho pedra, paper, tisora. Ja, tens raó. Sí. Em voleu deixar continuar, per favor? No, fes. Era una puna, no t'enfadis. Doncs això el que deia, ja tenim voluntària. Avui al Via Fora, el repte és aprendre una dansa tradicional. Es comença sempre enrotllana, en el trio, i el sexe contrari està al mig. Té dues parts la dansa. La primera part és la més fàcil, i és que anem voltant en un sentit i canviem de sentit després. Faríem una cosa així. Comencem amb la dreta i fem pam, para, para, pam, para, pam. S'ha acabat. Ja està, és la part difícil aquesta. Intenteu no estirar-vos els braços, agafeu-se més a prop. Joan, com estàs? Bé, ara ja així afònic quasi, Cansat? No. Tu ets l'encarregat de fer aquests tallers perquè la gent aprengui a ballar danses tradicionals. Sí, més o menys així. I això com va anar, això? Com va anar això? Doncs m'ha demanat en Jordi aquí... Fa molts anys que vinc a la plaça del Rei, fa 15-16 anys que vinc. M'agrada molt ballar i em van demanar vols fer uns tallers, ensenyar una miqueta, i m'agrada molt. I cada divendres que puc, si hi ha temps, doncs els hi ensenyo. Això està molt bé perquè anàvem veient que anaves d'una en una altra. Home, aquest està molt bé, aquest últim està bé perquè els balls de grup et permet canviar de parella i vas veient qui balla bé, la que més t'agrada, aquella que li piques l'ullet. I després quan ve el ball de parella, aquella agafat o la mazurqueta de torn, vas a parella. Això és sensacional. Quan vaig veure les noies, vaig deixar la llibreta a un costat i vaig començar a intimar amb les primeres mosses que vaig trobar. En tot cas, era el moment de ballar. I entre la concurrència vaig trobar una noia portuguesa que em va fer descobrir que l'Scottish no era un paper de vàter, sinó un ball folk. Veniu cada divendres? S'intenta. Més o menys quan podem. Aneu a altres llocs a ballar? De tant en tant si es pot. A on? A Premià, per exemple, a Santa Coloma... I fins a quina hora us esteu aquí ballant? Fins que ve la policia i ens fa fora. Que sí, vulgui de vermelleta ençà. Que sí, vulgui de vermelleta ençà. La cosa que em vaig trobar que va agradar i m'agrada és que és una cosa que no he vist enlloc. M'ha posat el pèl de gallina de l'ambient que hi ha dintre i tot i m'ha agradat que fos allà. I a mi em sap greu per l'Ester, Doncs va, anem a ajudar-la. No. Va. Sí. Bueno, què fem? Ens dispersem? Sí. Vinga. Perdoneu, jo tinc un problema. Un problema. Sí, és que vaig descarregar
descarregar tota informació sobre el Patum a casa, per internet, i m'ho he deixat tot. I la veritat és que ara mateix no sé ni en quines hores es fan els estatuts de lluïment, les proves completes, les passades, no sé res. I tampoc, i m'agradaria una mica que m'ajudéssiu. Bueno, portes mòbil? Sí. Vale. Doncs mira, ens acostem aquí al costat de l'oficina de turisme, podràs descarregar la guia de mòbil de Patum. Ah, molt bé. Això ho tindràs tot aquí. Molt bé, però tot? Sí, tot, sí. Ah, doncs som-hi, sí. Som-hi? Sí. Què, ja ho tenim, això? Sí, ja ho tenim. Sí, Ja ho tenim. I a més hem aconseguit fer un reportatge. Qui ho havia de dir, Sí, ha costat, però ho hem aconseguit. Quina barra que teniu tots tres. Jo me'n vaig al sol. Jo també. som-hi. Estava molt bé. I és que no existeix un curs d'acordió diatònic accelerat. No hi ha una pàgina a internet que es digui www.tocamlacordió.cat. No és fàcil treure'n un so interessant i, sobretot, no és fàcil treure'n un so en condicions. Amb la primavera reneix tota la natura. Agafa força tot allò que ha estat adormit al llarg del llarg hivern. Amb el desgel, amb la baixada dels rius plens de vida, comença un nou cicle de la vida. També és el moment en què es desperten els gegants. Avui al National Via Fora, el despertar dels gegants. Passos a seguir per portar un gegant. Doncs mira, passes a seguir. Arremangar la faldilla. Arremangar la faldilla. Sí. I posar-se dins. Sí, posa dins. Molt bé. Col·loca't bé? Sí. Vale. Això... A veure, mira. Ja Així? Sí. I ara? Sí, no, però mira, la passes així. És la següent, és fer així i així. Molt bé. Perquè si no et faries mal de l'altra manera. És a dir, així, aixeco? Sí, cap endavant, un pas. Bueno, exacte. Així. Molt bé. I agafar? Exacte. Agafo aquí. Exacte. I ja vas caminant tu. Molt bé. Perfecte. I ara ja vaig caminant. Sí. Ho fan bé, També com els grans, això està clar, i és que porten molts dies assajant. Exacte. Això és precisament el que em va dir la Marta. Quant de temps porteu preparant-ho? 2 setmanes. Són moltes hores d'assaig. Sí, unes quantes sí. Quan siguis gran vols participar a la Patum, també? Sí. Amb quin? Amb els cavallets, també. Directament. Tu ja ho tens clar, que cavallet sempre, Sí. Cantarem unes corrandes, cantarem tot plegat, perquè aquí aquesta colla un xic m'ho han demanat. Oidà, oidà, corrandes són corrandes, oidà, oidà, tothom es pot cantar. Na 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 na. Here comes the hot stepper.
Avui al Via Fora hem vingut a descobrir una tradició ancestral que crea rius de foc a la muntanya. Una tradició dels pobles de la Vall de Boí que dona la benvinguda a l'estiu i ho fa amb aquestes falles que baixen per les muntanyes. Durro és la primera i nosaltres ho tenim tot a punt per descobrir-ho. De fet, ho tens tot a punt tu. Micro, càmera, càmera i càmera. Molt bé, i tot començarà a passar allà. Hola.